Es comunica que avui dijous, a les 7 de la vesprada a la Casa de la Cultura, projectarem la pel·lícula La boda de Rosa, dins de la Setmana de la Dona. Repetim. Es comunica que avui dijous, a les 7 de la vesprada, a la Casa de la Cultura, projectarem la pel·lícula La boda de Rosa, dins de la Setmana de la Dona.